Bon dia a tothom. Bon dia, Xavier. Bon dia a tots els assistents. El meu nom és Sílvia Cibera. Soc directora de programes emergents de la UOC i us presentaré aquesta nova ponència que estem fent dins del marc de la primera fira virtual de la UOC, en aquest cas amb el Xavier Puig, que és DIRCOM del Col·legi de Periodistes de Catalunya. I que ens farà una presentació amb un títol tan suggeridor com «Soc periodista i ara què?». Sabeu que durant aquests 2 dies intensos estem fent ponències tant des d'aquí, des de la plataforma de la Fira, com des del canal YouTube, on estem donant recursos per l'ocupabilitat dels nostres estudiants i de la comunitat alumni, informació sobre pràctiques, sobre beques. Podeu connectar-vos amb les empreses i veure les ofertes de feina que estan publicant a la fira. I bé, sense més dilació, us presento en Xavi Puig. Ell, de fet, començaràs, Xavi, amb una breu biografia sobre el teu recorregut en l'àmbit professional. Però tot seguit ens donaràs també eines, donaràs als estudiants, als graduats a la UOC del nostre àmbit, eines per visibilitzar la seva feina periodística i ens explicaràs què fa el col·legi per ajudar-los en la seva inserció en el món laboral. Tens mitja hora, com saps, de ponència i al llarg d'aquesta mitja horeta us animo tots els participants a formular les preguntes pel xat que després jo li traslladaré en Xavier. Quan vulgui, Xavier, benvingut i moltes gràcies per ser-hi. Moltes gràcies a vosaltres, Sílvia, sobretot per convidar en el Col·legi de Periodistes a veure si podem aportar una miqueta de llum a un tema tan complicat com el títol tan suggerent que ens heu proposat, no? De «Soc periodista i ara què?». No? És un moment crucial, és un moment important, és un moment que salten molts neguits, hi ha molts dubtes i moltes vegades no sabem per on començar. Si d'alguna manera podem aportar el granet de sorra, doncs perfecte. Sí que voldria començar a explicar una miqueta la meva biografia. Més que res perquè entendreu també quines van ser les dificultats que tenien els professionals, que sobretot quan ens vam graduar ara fa uns anys. Vull dir que també vam passar per aquesta situació, també van ser moments complicats, van ser moments de neguit, però van ser moments en què ara quan ho recordes, doncs veus que hi ha una sèrie de condicionants que no tinc cap tipus d'inconvenient en traslladar-vos-ho a vosaltres per si us poden ser útils de cara a poder fer doncs, aquest pas d'incorporació, sobretot en el mercat laboral, en una situació tan complexa com la que tenim en aquests moments. Jo vaig estudiar en aquell moment Ciències de la Informació, que era la carrera que la qual podies obtenir el títol de periodista. Només hi havia la possibilitat de fer-ho en una universitat, que era la Universitat Autònoma, i quan acabava, al igual que passa ara, doncs, l'últim curs doncs, hi havia la possibilitat de fer unes pràctiques. Això només ho introdueixo perquè veieu que moltes vegades és qüestió d'estar en el moment adequat, en el lloc oportú i que la sort també és un factor important. Jo en aquell moment vaig tenir l'opció de poder fer unes pràctiques a TV3, un programa informatiu que es deia Les notícies del 33, que presentava en Josep Cuní, i va ser, en certa manera, la meva perdició, perquè ens vam conèixer. En aquell moment, totes les persones que acabaven feien les pràctiques es quedaven a TV3 perquè hi havia una manca de mà d'obra important i la nostra o la meva generació va ser la primera promoció que es va tancar l'aixeta. O sigui que també em vaig trobar una mica amb la situació aquesta de «i ara què?». No? La veritat és que jo havia anat treballant i compaginant la facultat amb una emissora local. Des dels 16 anys em apassionava moltíssim el tema de la ràdio. I va ser una de les millors escoles que vaig poder tenir en aquell moment, perquè el fet d'estar treballant en un programa informatiu, començar-lo de zero, en un àmbit local, la veritat és que és una escola magnífica. Per tant, ja d'entrada ho convido a que totes aquelles persones que esteu graduats, que viviu en algun municipi, que té una emissora municipal, té un butlletí municipal, té una televisió, qualsevol mitjà de comunicació, mireu d'aprofitar-ho perquè realment és una bona escola per poder iniciar-se i fer aquestes pràctiques. Vaig acabar la pràctica de TV3, em vaig apuntar a unes oposicions que feien a Catalunya Ràdio, em vaig trobar un dia pujant per les escales amb el senyor Cuní. Ell tenia una persona que volia fer esports, que era la que jo m'havia presentat, vam fer un canvi, però si no me l'hagués trobat per les escales, no m'hagués conegut,
doncs probablement no hagués tingut aquella continuïtat després de poder treballar en el programa d'en Cuní, primer Catalunya Ràdio, després, al cap de 5 anys, quan va marxar com ràdio i després quan va marxar a Ona Catalana. 3 projectes que vaig anar amb ell acompanyant-lo i, per tant, va ser, en certa manera, a vegades ho penso, un moment decisiu el fet de trobar-te per una escala. Per tant, és allò que deia, no? Estar en el lloc adequat en el moment adequat. A partir d'aquí, al cap d'un temps, vaig passar al que els periodistes anomenem el lado oscuro, que és dedicar-nos a la comunicació corporativa, que és una altra de les sortides, també tan interessant i lloable com pot ser la de periodista en el mitjà de comunicació, subjectes també pel mateix codi ètic que enregeixen els periodistes, i per tant va ser una experiència molt interessant. Va venir a través d'un contemporià, jo sempre havia portat els temes de medi ambient perquè era una de les meves passions, i a partir d'aquí doncs, va sortir l'oportunitat d'anar a treballar al Departament de Medi Ambient i Habitatge a portar tota la part de comunicació. Vaig entrar pensant que estaria un any, vaig estar 17, i quan va acabar la meva etapa en el departament, el que vaig fer va ser portar-me pel meu compte, com a freelance, una petita empresa, si ho voleu dir d'aquesta manera, però més tenia el nom de la marca, per entendre'ns, perquè al final era jo, com a periodista freelance, i altres persones que anava a vegades buscant que em podien ajudar en diferents projectes. Els inicis van ser molt durs, vam picar molta pedra, i el que es va tractar va ser doncs, intentar oferir serveis de comunicació per, bàsicament, empreses del món ambiental, que era el que jo em sentia més comú. Coses, casualitats de la vida, un dia passant pel Col·legi de Periodistes em vaig trobar amb un degà que justament li marxava la persona que portava comunicació i em va demanar si volia portar-ho també de manera externa al principi, després ja d'una manera més laboral diferenciat, però una altra vegada estava en el lloc adequat en el moment oportú. Això us ho dic bàsicament perquè per la importància que té a vegades aquestes coses, el factor sort també influeix molt, però l'accés a la professió periodística sempre ha estat complicada. Ara és exactament igual que abans, també aquests condicionants són importants, però l'entorn és diferent. I si em deixeu, he fet una petita presentació, a veure si sóc capaç de localitzar-la. Em sembla que m'haureu de donar un cop de mà, perquè no sé com fer-la visible. Hola, Xavi. Hola. Tens que premar el botó verd, que és compartir pantalla. El trobo. Del Zoom. Perdó, un moment. Has de tenir prèviament el PowerPoint obert? Està obert. Més participants, un vídeo, xat. Un botó verd, que és compartir pantalla. O share screen, si ho tens en anglès. Però possible, no m'apareix. Tanca totes les finestres que no siguin la del Zoom. A la barra del Zoom a baix, tens que tenir un botó verd, que és compartir pantalla. No, és que només veig la meva pantalla. Ara, perdó. Disculpes, eh? D'acord. Molt bé, doncs comencem. Suposo que ara es veu bé, és correcte? Es veu perfectament. Molt bé. Doncs bé, havia fet un petit índex al principi per la presentació que ja l'he feta. Per explicar-vos una mica breument quin és el nostre entorn, les principals sortides laborals, la vocació, l'opció del freelance i una mica el col·legi de quina manera us pot ajudar, d'acord? Us demano una mica de paciència en aquesta primera part i sobretot que no us vingueu a baix. Us comentava que l'accés a la professió era difícil fa 20 anys, fa 30, fa 10 i actualment també ho tenim complicat. L'entorn acadèmic, sobretot, que començo parlant d'aquest, és molt diferent al que teníem a la nostra època, a l'època en la que vaig començar jo, que ja us comentava que només hi havia una facultat. Ara mateix, el 2000, hi havia 4, en el 2010 es va augmentar, hi havia 7, i el 2020 ja són 11. Per tant, amb això l'únic que us vull dir és que l'entorn acadèmic és molt més competitiu que probablement el que teníem nosaltres. Fixeu-vos en aquesta dada. Cada any comencen entre 2.500 i 3.000 alumnes i cada any es graduen només a Catalunya entre 550 i 600 professionals. És una xifra considerable i a tenir-la present, i si veieu, com us he apuntat a la part inferior, les dades
l'oferta de les diferents universitats espanyoles públiques i privades de l'any 17 i 18, vull dir que segurament són xifres que han augmentat, era de 66 graus i 83 títols de màster en periodisme i comunicació. Això dir perquè l'entorn acadèmic ja, doncs, cada any treu moltes persones que estan formades en temes de periodisme i comunicació. Si mirem l'entorn laboral, també és per sortir una mica corrent. El 2013 hi havia 64.400 periodistes que estaven a l'atur. I en el 2020 veureu que hi ha una reducció bastant significativa de periodistes que també estaven a l'atur i que seria de 41.800. Aquestes són dades de l'enquesta de població activa de l'EPA que es va fer, aquesta última, la de 41.800, seria la relativa del tercer trimestre d'aquest any. Per tant, ja veieu que hi ha moltes persones que, malauradament, no poden accedir al que realment havien estudiat i que probablement era la seva vocació. Si ens fixem en el SOC, que són les dades perquè tenim les competències traspassades aquí a Catalunya, en el 2015 hi havia més de 3.000 persones que buscaven feina en el camp de la comunicació com a primera opció. Segurament aquestes són xifres molt superiors. A més, amb el SOC hi ha una discussió que estem portant a terme des del Col·legi de Periodistes perquè totes les persones que s'apunten en el Servei d'Ocupació de Catalunya es posen sota un epígraf que no defineix ben bé que sigui de periodisme i de comunicació. Estem posats en una cosa tan surrealista com en toreros, artistes i animadors de tot tipus. És un dels temes que estem intentant corregir perquè realment puguem saber una miqueta quin és l'abast. Però ja veieu que, per tant, l'entorn acadèmic surten molts periodistes, l'entorn laboral doncs, no acaba d'absorbir tota aquesta oferta que hi hauria de professionals i la veritat és que la situació dels mitjans de comunicació no és que sigui per tirar coets. També us faig una breu pinzellada, però vivim en un moment en què els mitjans de comunicació han passat una crisi econòmica molt heavy, sobretot del 2007-2008, amb unes caigudes de publicitat tremendes, una tecnològica i una de model. La tecnològica és, bàsicament, des del moment en què va haver disrupció d'internet, amb tot el tema de les xarxes socials i també de model, perquè ja sabeu que avui dia la informació és gratuïta. I ens hem acostumat a no posar-la en valor, tothom la pot acabar aconseguint per qualsevol dels canals de comunicació. Fixeu-vos molt bé que estic parlant de canals de comunicació. Quan parlo de xarxes socials, des del col·legi, acostumem a parlar de canals i no de mitjans de comunicació. Però tot això el que ha fet és que realment doncs, els mitjans estiguin en una situació molt delicada i només calia, doncs, com ja veieu a la part inferior, doncs, la pandèmia que ha estat l'estocada final que ha vingut a donar-nos el cop de gràcia. Val? De totes maneres, a veure, les crisis són oportunitats. Des del col·legi continuem apostant que el periodisme n'hi haurà i és un bon moment per trobar oportunitats. I, per tant, la següent diapositiva que us passo és que el periodisme és l'ofici més vell del món, com deia Gabriel García Márquez. Per tant, no us desanimeu, no viatgeu la tovallola i, si realment teniu vocació, podem fer moltíssimes coses perquè l'entrada és prou interessant i apassionant alhora, perquè hi ha moltes oportunitats. Suposo que quan comenceu a estudiar un grau de comunicació, de periodisme, ja us posen el ventall de totes les sortides laborals que poden haver-hi. La veritat és que és una de les carreres que probablement és més àmplia, perquè les habilitats que ens atorguen quan atornen el títol, quan acabem de fer tota la part acadèmica, la veritat és que tenim una formació que és molt bona, tenim moltíssimes habilitats i, per tant, ens podem dedicar a molts àmbits. Ja veieu que els dos clàssics serien els mitjans de comunicació i la comunicació corporativa, els mitjans de comunicació, premsa, ràdio, televisió, digitals, etc. La comunicació corporativa, doncs, és un camí de premsa, de comunicació, gestió de xarxes, web, de posicionament SEO, formació de portaveus, de comunicació institucional, política també, amb els spin doctors. Hi ha altres àmbits. Hi hauria la investigació, ens podem dedicar a la docència, ens podríem dedicar a l'àmbit de l'editorial, del màrqueting. N'hi ha d'altres que alguna vegada el col·legi ha fet algun estudi per veure quins serien els nínxols, no acaba d'agradar massa aquesta paraula, però quins serien els nínxols que ens permetrien, amb les nostres habilitats, poder-nos dedicar a altres activitats laborals. A l'àmbit del turisme s'ha detectat força i a l'àmbit de la logística, que és un camp totalment inexplorat, també les habilitats per la formació que teníem els titulats en periodisme i comunicació també podria haver-hi sortides interessants. Ho dic perquè no perdeu l'esperança, recordo que realment és una feina vocacional,
i que, per tant, hi ha moltes oportunitats on poder-nos dedicar. Torno a insistir en el fet aquest que realment estem millor formats que mai, però ens falta experiència. I aquí és on voldria ara aprendre amb el títol d'aquesta ponència de molt bé, soc periodista i ara què? Bàsicament, per mi hi ha tres claus que són indispensables. La primera és la vocació i la polivalència. Si tenim vocació, que per tant és tenir somnis, tenir il·lusions i tenir voler treballar amb el que realment hem estudiat, això és primordial i l'hem de portar fins als màxims extrems. Jo recordo, quan em vaig apuntar a fer periodisme, que la segona opció va ser posar l'Institut del Teatre en Sant Mateu, perquè sabia que jo amb un tutu donant saltets no ho faria. Per tant, em dedicaria a treballar com a periodista, amb el que fos, però ho tenia claríssim. I el tema de la polivalència també és molt important. Avui dia ha canviat moltíssim el rol dels periodistes i, per tant, hem de saber fer absolutament de tot. Ja no només redactar una notícia, sinó de quina manera li donem visibilitat, com la passem per les xarxes. Hi ha moltes feines que estan associades i que moltes, la majoria, us s'han explicat també durant la carrera. Aleshores, sí que el que cal és dues coses més que per mi són molt importants, que seria construir la nostra reputació i generar visibilitat a la nostra feina. Van molt implicades totes dues. Val? Pel que fa a la reputació, com ho podem fer? Doncs jo que us diria és, tornant al principi, si teniu algun mitjà de comunicació de proximitat local, mireu d'apropar-vos, de fer alguna proposta, de veure si podeu col·laborar. Hi ha revistes especialitzades. Hi ha un tema que també és molt important, sobretot per la gent més jove que comenceu, és que intenteu fer dels vostres hobbies, intentar juntar-lo amb el periodisme. Conec i coneixem casos en el col·legi de gent que potser doncs, eren apassionats del tema del vi i han acabat muntant unes webs temàtiques sobre fent periodisme vinculat amb la vinacoteca, sensacionals, o gent que ha muntat alguna experiència vinculada amb la seva passió pel món de l'esport. L'altre dia, per exemple, ens venia en col·legiat una persona jove, que el que havia fet era un canal de YouTube en el qual parlava sobre el tema de la Bundesliga. Va anar molt bé perquè va coincidir amb el moment de pandèmia, que aquí no hi havia futbol, per tant només es podia seguir la lliga alemana, i es va muntar tres joves que acabaven de sortir de la carrera, van començar a fer anàlisis de la Bundesliga, fins al punt que teníem molts seguidors a Llatinoamèrica, i ara els hi acaba de venir una casa d'apostes, diverses cases d'apostes, que li volen demanar si volen fer doncs, el que seria la travessa, la prospecció dels partits que hi ha per jugar la setmana que ve, a canvi fins i tot de subvencionar-los aquesta plataforma. Vull dir que moltes vegades juntar el que seria un hobby amb el periodisme pot ser una manera també de sortir endavant. I amb el tema de la visibilitat, sí que avui dia tenim moltíssimes coses al vostre abast, bàsicament el tema de les xarxes socials, el que dèiem dels canals de comunicació. Hi ha alguns que són molt específics per generar aquesta visibilitat, com podria ser el LinkedIn, però també n'hi ha d'altres, l'AboutMe, per exemple, que és una mateixa plataforma, pots tenir tots els articles que tu has estat generant, vídeos, àudios de podcast, les teves xarxes socials, i és una manera que se't pugui de donar-te a conèixer respecte a la resta del col·lectiu, sobretot periodista. Us parlaré després del report.cat, que és un setmanari digital que tenim en el col·legi, que precisament està creat exclusivament per començar a construir aquesta reputació i generar aquesta visibilitat. Però s'ho dic ara de seguida. En el cas dels freelance, ho dèiem abans, és una de les la delicada situació que us comentava ara dels mitjans de comunicació. Ha fet que en els darrers anys sí que va agradar més el nombre de joves llicenciats que es troben sense una feina estable i que, per tant, decideixen emprendre la seva carrera com a freelance. En començar, òbviament, hi ha molts dubtes, hi ha moltes inquietuds i des del mateix centre de formació del col·legi, perquè al col·legi també tenim un centre de formació específic per donar a conèixer o per fer tota aquesta formació contínua. Se n'han fet alguns, com hi havia un fa no massa temps que es deia periodista jove i freelance, com començar. D'aquí es tret una mica d'aquest curs el decàleg que se'n podria extreure per poder treballar com a freelance. I bàsicament són aquests 10 punts que tenim aquí en aquesta diapositiva. Bàsicament, deixar molt clar qui ets. El clau d'un periodista freelance és saber que treballa per ell mateix.
implica que, per tant, no està jugant sota paraigües d'una empresa, sinó que ell mateix és la seva pròpia marca, i que ens hem d'acostumar a presentar-nos, doncs, amb el nom i cognom, o bé amb el nom d'una marca, si és que l'hem creada, amb el qual, doncs, anar enriquint, doncs, amb aquesta experiència i la qualitat d'aquesta feina, no? També hem de tenir molt clar què és el que volem fer, quin tipus de treball volem realitzar. És a dir, si vols dedicar-te com a periodista per mitjans de comunicació o si vols dedicar amb el tema de la comunicació corporativa. També si estàs especialitzat en algun tema, com a community manager, o una vegada tinguis clar cap on vols enfocar la teva carrera i com fer créixer, per tant, la teva marca, doncs definir unes prioritats i unes línies de treball que et permetin, doncs, anar assolint aquests objectius. Com començar? Els inicis són és la part més dura. És un clàssic, però malgrat tot no estaràs mai sol. Pots mirar el teu entorn, veure companys de facultat, contactes, excompanys, que estaran en la mateixa situació, i moltes vegades va bé, doncs, rodejar-te d'aquests professionals que poden servir-te de complement perfecte per fer la teva feina. És a dir, si tu el que estàs fent és un article, doncs potser coneixes un fotoperiodista que et pot il·lustrar, o tens algun professional que ha treballat a la ràdio i ja pot fer un podcast, i per tant, doncs, és una manera moltes vegades per poder començar d'una manera més acompanyada i no fer-ho sol. Cal pensar sempre en coses noves. A les empreses sempre se'ls exigeix que expliquin què és el que estan aportant de diferent. Doncs a tu, com a freelance, amb la teva pròpia marca, et tocarà fer el mateix. I, per tant, el que s'ha de fer sempre és buscar el top personal a les teves peces o a les teves fonts d'informació, també. Aquest seria el següent pas. Si vols col·laborar amb mitjans, has de veure de fons que siguin diferents. Bàsicament perquè hem de portar un valor diferencial, fins i tot amb les fonts d'informació. Si tots anem a la mateixa roda de premsa, no tenim cap tipus de tret diferencial, d'acord? Aleshores, el que hem de fer és intentar buscar, doncs, exclusives, un punt de vista diferent, que sigui original, etc. Coneixem molt bé els clients, tant si ens dediquem a la part de comunicació corporativa com si ens dediquem a la part de mitjans de comunicació. Si el que volem fer és treballar com a consultor en comunicació per a empreses, cal conèixer perfectament el client, amb tothom amb qui vulguis treballar, i donant els consells oportuns perquè puguis aportar d'aquesta manera el valor afegit a l'empresa en qüestió. Cal ser també molt flexible i proposar, com dèiem, serveis a la carta. La flexibilitat que aporta el freelance no passa només per treure temps lliure d'allà on sigui, sinó que s'ha d'incorporar també una certa flexibilitat en el teu catàleg de serveis. Cal que ens organitzem molt bé el temps. És un dels reptes, probablement un dels més complicats, perquè ja sabem que un freelance, amb els inicis, no disposa d'uns horaris establerts, ni amb els mitjans de comunicació, ni amb empreses amb les que treballis. També cal portar la comptabilitat al dia, que és una part important del nostre treball i que probablement els periodistes és una de les mancances que més tenim, i estar atent en qualsevol moment a les oportunitats. Allò que dèiem de moltes vegades d'estar en el lloc adequat en el moment adequat, el moment oportú, doncs és exactament això. Cal veure, moltes vegades, ser constant, veure oportunitats moltes vegades allà on altres no les veuen. Una crisi en una empresa pot ser una oportunitat o una manera de veure un tema diferent. D'acord? Una altra de les coses que també recomanaria quan dieu, soc periodista i ara què, seria intentar utilitzar el col·legi de periodistes. Ara aquí permeteu-me que faci una mica la falca, no vinc a vendre el paper, però crec que és molt important i pot ser de molta ajuda el fet d'estar col·legiat. Per diferents motius. Un d'ells seria la borsa de treball de periodistes. Nosaltres la tenim, és molt especialitzada, exclusivament en temes de periodisme i de comunicació, i veureu que aquestes són les que us he posat aquí, són les 10 últimes ofertes que hem recopilat en els últims pràcticament 10 dies. Estan molt barrejades, majoritàriament són de comunicació corporativa, perquè és veritat que quan un mitjà de comunicació necessita contractar amb alguna persona, normalment amb una redacció, ve cap a la redacció i diu: escolteu, necessitem una persona per cobrir una baixa, per fer un cap de setmana, i normalment funciona més el boca a orella que no pas el fet d'anar a una borsa de treball. Tot i així, de tant en tant en tenim alguna, però ja us dic que majoritàriament en aquests moments són, doncs, tècnic de màrqueting digital, responsable de comunicació,
o per temes de comunicació audiovisual. D'acord? Nosaltres aquí fem un filtratge, avui, perquè no és una mossa de treball tipus Infojobs, sinó que aquí moltes vegades passen uns sedars i unes condicions molt exhaustives. No ens cansem d'aixecar el telèfon i de posar la gent una mica en el seu lloc si veiem que la quantitat l'aportació econòmica és insuficient, si les condicions laborals no són les adequades i, per tant, no deixa de ser bastant premium. Aquesta bossa de treball és exclusiva per a les persones que estan col·legiades. I després també tenim un apartat de formació contínua que també trobo que és molt interessant que sapigueu que la tenim, bàsicament perquè un periodista s'ha d'estar formant sempre al llarg de la seva vida. Treballi en un mitjà de comunicació o treballi a la comunicació corporativa. Us he fet un screenshot dels últims que tenim en aquests moments. Nosaltres funcionem molt, però que els podem organitzar, els organitzem, programem cada 3 mesos. Això significa que cada 3 mesos tenim unes certes novetats que intentem adaptar a les necessitats que tenen els col·legiats. Nosaltres escoltem molt. La persona que ho porta, la Mònica Vinyes, jo mateix, estem sempre en contacte amb els col·legiats i ens agrada escoltar quines són les seves necessitats formatives. Té, doncs, no sé, un col·legiat que està treballant en comunicació corporativa i ara tinc un client que potser el Facebook Live li podria servir per fer retransmissions de no sé què. Llavors ho podem muntar en un cert temps ràpid, de tal manera que quan muntem el del Facebook Live anem a buscar la persona que en sap més, però no queda desfasat en el programa de cara a l'any següent, que potser el Facebook Live ja no és l'eina que millor els pot ajudar. Aquí doncs, ja veieu, hi ha un taller en línia de podcast per a periodistes, que ara mateix és una de les principals reclamacions que ens fan els periodistes, claus per a la redacció digital i de marca, introducció a la web 3.0, gestió avançada d'intranets, l'email marketing, en fi, hi ha tot un seguit de propostes educatives de formació molt interessants. I la veritat és que passen molts col·legiats, gent que no són col·legiades també s'hi poden apuntar, i la veritat és que funciona molt bé i és molt útil. Us volia acabar amb dues coses molt vinculades amb el que us deia abans del tema de la visibilitat i el tema de la reputació. I ho farem un cas d'èxit que va sorgir en el col·legi ara fa uns anys. Si veieu la fotografia que hi ha al marge dret inferior, que és en blanc i negre, aquesta era una fotografia que va fer aquest fotoperiodista que es diu Manel Armengol i que en el centre de documentació de la biblioteca volien fer una exposició sobre Huertas, que va ser un periodista molt famós, i necessitàvem aquesta fotografia. Des del col·legi ens vam posar en contacte amb l'autor per demanar-li els drets i vam tenir la sorpresa que aquest fotoperiodista doncs, estava realment en un moment molt fotut parlant en plata. Vull dir, l'anava a desnonar, estava sense feina i la seva gran preocupació només era on deixava el seu arxiu. Recordo que en aquell moment vam dir, doncs va, fem un crowdfunding, fem alguna manera per ajudar amb aquest pobre periodista, fotoperiodista, que ho està passant malament. I al final vam dir, escolta'm, som periodistes, apliquem el periodisme i donem-li visibilitat a la seva situació. El report.cat és un setmanari digital per parlar de temes de periodisme i de comunicació creat exclusivament pel col·legi i que la seva creació va estar motivada per donar sortida a tots aquells periodistes que avui dia no podeu anar a fer les pràctiques en un mitjà de comunicació, aquí treballant com una redacció normal, i per tant hi ha doncs, un director, un supervisor, es fa un consell de redacció, es posen els temes al damunt la taula, es treballen, es poleixen i després es publiquen. Doncs en aquest cas ho vam fer d'aquesta manera, vam dir, donem visibilitat en el cas del Manel Armengol, que ho està passant malament, i publiquem-ho en el report.cat. Ho vam fer d'aquesta manera, només publicar-ho el mateix matí ja van haver-hi més de 5.000 visites, va haver una difusió tremenda, vam fer una nota de premsa, òbviament, des del col·legi per explicar aquest cas, i la majoria de mitjans generalistes, Vanguardia, Periódico, d'Avui, l'Ara, TV3, la Televisió Espanyola, tothom es va posar en contacte amb el col·legi perquè volien parlar amb ell i fer seguiment d'aquest cas. Doncs va ser una manera de que l'autor d'aquest escrit doncs també, en certa manera, tingués un cert reconeixement. Al final, només com a anècdota, dir-vos que el Museu Nacional, l'Arxiu Nacional de Catalunya va fer-se càrrec de l'arxiu del fotoperiodista i l'Ajuntament de Barcelona li va acabar a buscar un habitatge professional d'aquests en el qual encara hi viu. Però ho dic perquè veieu que la gran força que a vegades té el periodisme també de transformació, d'adaptació,
i en aquest cas, sobretot molt vinculat amb el tema de la visibilització d'aquesta persona. Nosaltres, amb aquests, la gent que escriuen el rècord, és una feina remunerada perquè tenim unes beques, i els millors escrits que hi ha de tot el trimestre s'acaben publicant a Capçalera. Que Capçalera és la revista que fa el Col·legi de Periodistes. Ja portem 185 números, imprimim cada trimestre 4.500 exemplars, que els enviem als 4.200 col·legiats que hi ha en aquests moments i 300 que després se reparteixen també al quiosc i en algun quiosc de Barcelona, i que permeten aquesta visibilitat. Bàsicament, veig que m'estic excedint de temps, però bàsicament acabarien aquí la presentació, recordant-vos una miqueta les tres claus que entenc que són vitals per qualsevol periodista que diu, va, molt bé, i ara què? Una és la vocació, val? I la polivalència, per tant, no desespereu, tireu endavant amb el vostre somni, feu-vos la vostra reputació i doneu visibilitat a la vostra feina. Moltíssimes gràcies, Javier. Has estat exacte, és la una, o sigui que perfecte. Jo crec que has tocat temes molt, molt interessants i que poden ajudar molt i molt els acabats de graduar i graduades en aquest àmbit. En Xavier, per exemple, ens fa una pregunta que lliga temes que has tocat, no? Has donat consells pels freelancers i ara ens explicaves el cas del fotoperiodista del Manel, no? El Xavier ens pregunta en concret pels fotoperiodistes com pot començar un fotoperiodista, on pot començar a picar portes, què podeu fer per aquesta gent que té una formació sòlida, tant que sap escriure, que sap redactar, que és un periodista de paper, però que alhora fa fotografia, com els podeu ajudar? La veritat és que el col·lectiu del fotoperiodista avui dia probablement és un dels que ho està passant pitjor. Nosaltres, des del col·legi, ens organitzem en grups de treball. És a dir, per cada àmbit o per cada necessitat, generem un grup. I tenim, per tant, un grup de treball de fotoperiodistes on precisament en allà estan analitzant i tractant cada dia la seva casuística, per tant, i la problemàtica, sobretot de poder no només començar, sinó en el moment en què ja has començat, quins són els problemes normals que acostumen a tenir. Jo, per tant, el convidaria que formés part del col·legi i que s'inscrivís en el grup aquest concret de fotoperiodistes. Primer, perquè tindrà networking amb altres professionals, compartirà aquestes inquietuds, aquestes necessitats, i fins i tot poden fer, en certa manera, un tutoratge, una mica de viatge, per veure cap a on podria anar a la seva carrera professional. És cert que últimament nosaltres, com a col·legi, també no acaben els anys per dir que actuem com a lobby, per tant, com a grup de pressió, i últimament hem tingut molts problemes, des que no ens deixaven entrar a la lliga professional de futbol per poder fer les fotografies, i només ho feien amb un pool, i moltes vegades des de la mateixa lliga els subministraven aquestes fotografies. Per tant, aquí s'estan deixant fora tot un col·lectiu. Ara mateix, amb el tema de la pandèmia, hi ha hagut moltíssimes queixes que no estem deixant testimoni gràfic de la situació que ens està tocant viure. També és una reivindicació que estem lluitant des del col·legi per intentar que els fotoperiodistes tinguin un accés més amable i que puguin accedir a determinats llocs a poder fer fotografies per deixar aquest testimoni. Però la veritat és que probablement són dos col·lectius que ho tenen més complicat, però no per això perdut, ni molt menys. És un col·lectiu, a més, que sovint marxa fora de Catalunya, se'n van a altres països. En aquest sentit, els faciliteu, per exemple, el tema de les acreditacions a fora o com podeu ajudar? Sí. Nosaltres, des del col·legi, una de les coses que fem amb tots els col·legiats és que poden tenir un càrrec col·legial que obre diferents portes, bàsicament a Catalunya. No serveix perquè et deguin les multes de trànsit, com algunes vegades algú ens ha dit, i va, et porto el carnet, això ja et serveix, no. Però serveix per poder entrar a rodes de premsa, etc. Però el que sí que gestionem també, juntament amb el Sindicat de Periodistes de Catalunya, és el carnet internacional. Aquest és un carnet que està validat a tot el món i que obre les portes i és un, el que en català es diu salvoconduit, un salvoconducte per poder moure't a una certa llibertat. Ja et dic que està reconegut a nivell internacional i, sobretot, aquelles persones, aquells fotoperiodistes que volen anar a zones de conflicte, és molt útil perquè realment té molt de prestigi.
tema assegurances, per exemple, també faciliteu en aquest sentit? Sí, tenim una pòlissa de responsabilitat social corporativa que és voluntària. Això només ho poden, acollir doncs, aquells col·legiats, i no col·legiats, tenim obert també a les persones, a tots els periodistes, que però, sobretot ara hi ha un increment molt fort amb la gent que s'està dedicant a la comunicació corporativa, perquè moltes vegades hi ha un client que no queda satisfet i aleshores doncs, ha d'anar una intermediació que la podem tenir també des del col·legi, però que si hi haguessin algunes costes que s'han de produir, que provoca la feina d'aquest professional, doncs queden cobertes. I el mateix passa per les persones que han escrit un article i que potser doncs, han acabat anant a un judici, doncs també té aquesta pòlissa de responsabilitat. Perfecte. T'agraïm molt la sinceritat que has comentat dibuixant aquest panorama, que jo sempre vull fer la lectura positiva, eh? I penso que si alguna crisi ha reivindicat la figura dels comunicadors, dels periodismes, de la importància del bon periodisme, és aquesta, no? Però, de tota manera, en Xavier insisteix, quin col·lectiu dintre del món periodístic és el que està menys afectat ara per la crisi? O quin, a l'hora d'anar a picar portes, on recomanaries per començar? La veritat és que és complicat. El tema de la comunicació corporativa està tocadet perquè, malauradament, tot i que les empreses han vist que han de comunicar i que sense comunicació realment és un handicap que perden moltes possibilitats de negoci, de futur, de visibilitat, etc. Les empreses han baixat moltíssim, però els mitjans de comunicació encara han baixat més. El problema és que la pandèmia ha fet que les caigudes en publicitat per als mitjans hagi estat estratosfèrica, vull dir, en alguns casos estàvem parlant de 60-70% de pèrdues de publicitat, i això ha afectat, evidentment, a l'estructura d'aquests mitjans de comunicació. És cert que cada vegada molts professionals que treballaven també per aquests mitjans els han reconvertit a periodistes freelance, els han obligat a fer-se autònoms, per tant, en certa manera, buscar-se la vida. Però jo crec que aquesta és una via. Si vols començar a treballar en un mitjà de comunicació, mira de buscar temes que avui dia els periodistes des d'una redacció no poden arribar a cobrir. Bàsicament, van a rodes de premsa, van a cobrir informació moltes vegades estandarditzada per entendre'ns. En canvi, s'ha obert molt un terreny per donar-li la volta a molts temes i ser capaços de poder oferir punts de vista diferents a mitjans de comunicació que potser perquè la seva capacitat no poden destinar-hi personal, doncs la pot cobrir un freelance o un autònom. Sí, diu, hem d'anar a treballar fora, doncs, o la pandèmia també es pot convertir en una oportunitat? No, jo, malgrat que he començat sent molt negatiu en el sentit de l'entorn que tenim, que és molt complicat, però, a veure, torno a repetir, és el mateix entorn que probablement teníem fa uns anys quan vam començar, i al final, qui ha volgut, en certa manera, si ha tingut una mica de sort, ho ha pogut acabar fent. Jo crec que anar fora, sí, sempre és una possibilitat, però la veritat és que la pandèmia està afectant no només en el cas de Catalunya o en el cas d'Espanya, està afectant a tota Europa i a tot el món. Per tant, la situació que s'estan trobant fora d'aquí, i ens consta de primera mà perquè també tenim molta relació amb altres col·legis professionals de fora, la situació no és massa millor. Gràcies. Parlaves també del tema, un dels consells a l'hora de ser freelance era, per exemple, controla la teva comptabilitat, etcètera, no? No deixes de convertir-te també en un petit empresari, no? Sobretot quan ets un freelance, ets un professional autònom. Des del col·legi també doneu eines en aquest sentit, de formació per ajudar a les noves generacions que s'incorporen i s'insereixen laboralment en aquest àmbit per resoldre aquests temes més administratius, si vols, o més farragosos. Vull dir, potser és una cosa que durant l'estudi de la carrera no s'havien plantejat mai, no? Que farien. No, això és cert, que quan vam estudiar més la meva generació, tota aquesta informació no la teníem, perquè probablement no era tampoc excessivament necessària. A mi em consta que cada vegada més en els programes de formació acadèmica s'està introduint una part de fiscalitat i una part de gestió, la qual cosa és molt benvinguda perquè has de saber que si ets un autònom has de fer la declaració trimestral de l'IVA, quan has d'aplicar l'IVA i quan no, quines són les teves obligacions amb l'administració fiscal, i tot això, la veritat és que era un dèficit, que malgrat que s'està començant a potenciar molt més en l'àmbit acadèmic, encara hi ha moltes mancances. Des del col·legi
només pel fet d'estar col·legiat ja tens un servei d'assessorament. Tenim diferents, eh? Tenim un assessorament laboral, tenim un assessorament legal, jurídic, i tenim un de fiscal, que precisament és per intentar ajudar tots aquests joves que volen constituir-se, emprendre la seva aventura en grup o no, sigui a través d'una cooperativa, d'una societat limitada, una societat anònima o senzillament com a autònom, doncs tot això tenen a la seva disposició un professional que els va guiant. Perfecte. En definitiva, què aconsellaries? Especialització? En algun moment també has dit, no? Feu o uniu la vostra vocació periodística amb les vostres aficions, perquè aquí hi pot haver un camp molt, molt diferencial, no? Respecte a altres professionals. Aconselles això o potser ser un... Tu has parlat de la teva experiència professional, potser més tot terreny, no? Que al final s'ha anat adaptant a diferents circumstàncies, cops de sort o S'ha quedat congelada la imatge. A veure, bueno, més o menys he enganxat la pregunta. Sí? Digue'm. No, jo crec que les dues coses han de ser compatibles. És a dir, en un món tan altament competitiu, l'especialització és molt bona. Per tant, si tens alguna temàtica en la qual tu puguis ser mínimament superior a la resta, o que tinguis una formació una mica superior, doncs sempre serà un punt al teu favor. Ara bé, la polivalència és indispensable. Independentment que tinguis aquesta especialització, després hauràs de saber tocar totes les claus de l'auca, no? No et serveix només fer-ho saber redactar molt bé si després no pots locutar o no pots tenir l'habilitat de poder-ho fer multimèdia, no? O poder-ho retransmetre a través de les xarxes. És a dir, que necessites que sigui... Aquesta polivalència és vital. En relació, comentaves també el col·legi, no? Distingeix amb el que són mitjans de comunicació i els canals de comunicació a través de xarxes també per les noves generacions. Sí, ja, se m'ha quedat. Bé, de les preferències. On poden començar també? S'està tallant? Ah, disculpa. Sí, només ara? Sí. Ah, no. Estava preguntant això, entre si aconselles més cap a xarxes o canals de comunicació o cap a mitjans de comunicació, fer aquests primers intents. Home, on poden aprendre més els estudiants, no? Jo soc partidari de començar amb mitjans de comunicació, bàsicament perquè dona moltes eines i moltes habilitats que després les pots aplicar en els canals de comunicació, que són les xarxes. Probablement és la meva experiència, jo l'he sentit molt més còmode. Quan has de fer un redactat i has de fer presentar una peça, has de fer un titular. Aquest titular t'ajuda moltíssim després a poder ser sintètic als canals de comunicació. Jo crec que és millor els mitjans de comunicació que no pels canals. Perfecte. Perfecte. No sé si hi ha alguna pregunta més. A veure què tal. Ah, sobre els nínxols, també. Parlava que també és un terme que no sé si el nínxol es converteix en un tot en aquest sentit, perquè comunicadors es necessiten a tots els sectors, no? Parlaves de l'àmbit de la logística. Explica'ns una mica més. No, se m'ha quedat una altra vegada congelada la imatge, però bé, amb tot el tema aquest dels nínxols, que deien que trobo que la no és massa agraïda, és veritat que una de les coses que sí que hem detectat des del col·legi és que cada vegada la formació és molt més àmplia, no només per la part humanística, que per tant ja ens dona molta versatilitat a l'hora de poder-nos enfrontar a les necessitats actuals, però en canvi sí que moltes de les capacitats que nosaltres podem tenir de síntesi, que podem tenir de lògica, de fer-nos les preguntes del per què, de veure per què... De preveure moltes vegades les conseqüències que pot tenir amb un dels treballs que se'ns va fer ara ja fa 5 anyets, em sembla que va ser per al 2015, es parlava d'això, d'àmbits com el turisme o el tema de la logística, que es podien aplicar perquè tenien moltes de les habilitats que tenim com a periodistes, es podien perfectament aplicar amb molt de sentit comú, amb molt de raciocini, amb molta previsió,
amb una capacitat sintètica i va, ens la van obrint i jo estic convençut també que han passat 5 anys des d'aquest informe, si ho féssim ara, és el que dèiem, comunicar, tothom necessita comunicar. La comunicació està en un punt més àlgid que mai. Ho necessiten les empreses, ho necessiten els polítics, ho necessita la societat en general. Els mitjans de comunicació continuen, necessiten aquesta formació i d'aquests professionals. Per tant, la introducció era potser una mica apocalíptica, la veritat és que no. Mai com ara s'ha necessitat tant del periodisme i del bon periodisme, perquè hi ha absolutament de tot, tots som conscients, i el que acabarà guanyant en aquesta, com passarà en qualsevol altre sector, estem veient en el camp de la restauració, hi haurà molts que plegaran, però probablement els que han sigut més forts que són els que acabaran tirant endavant. Per tant, hi ha el gabí del periodisme, sens dubte. Hi ha un assistent que pregunta com arribem al mitjà, no? En aquest sentit, jo m'avanço per ja començar a tancar, perquè ja hem arribat al temps, però que en aquests dos dies de Fira d'Ocupació de la UOC tenim sessions sobre marca personal, sobre com aconseguir que el networking ens ajudi a la nostra cerca de feina, però ja dirigit a l'àmbit del periodisme, Xavier, i per acabar ja, comenta'ns. No, ja he vist que teníeu aquestes sessions, per tant, tampoc he volgut aprofundir massa, però és veritat que, per exemple, des del col·legi, el tema de networking s'aconsegueix molt fàcilment. Poso un cas molt concret d'una noia que va estar treballant per aquesta plataforma que us deia, el report.cat, venia pel col·legi, una de les persones de la Junta que treballava en un diari s'hi va fixar. A partir d'aquí, doncs, bueno, ja va tenir la porta mínimament d'entrada per poder fer algunes col·laboracions. Aquestes col·laboracions s'han acabat fent pràcticament permanents, ella continua sent freelance, però ha tingut l'accés. Existeix la porta freda. Jo no ho he explicat abans, però jo vaig anar també en un moment de la meva etapa vital professional, al principi de tot, amb un currículum pel braç, a tocar la porta a una agència d'ICES. Vaig estar treballant a Europa Press i justament allò que dèiem de la sort, en aquell moment marxava un redactor que se n'anava a fer una cosa que abans es feia, que era el servei militar, i en aquell moment doncs, es quedaven sense... Bueno, em van posar a prova i vaig poder estar treballant 6 mesos en aquella agència. A vegades és qüestió de una mica de descaro, una mica de, també de dir, bueno, si ara veig aquesta persona, m'apropo i però de quina manera li faig conèixer la meva feina, a veure si es pot acabar interessant. Doncs moltíssimes gràcies, Xavier. Estic convençuda que hauràs ajudat molt. Hi ha algun dels assistents que deia ja directament ens veiem pel col·legi, això espero, i que l'acolliu i que l'ajudeu amb aquesta nova etapa laboral. I res, donar-vos les gràcies també a tots els assistents i ens seguim veient aquests dos dies per aquí i pel canal YouTube. Moltíssimes gràcies a tothom. I gràcies, Xavier. Gràcies a vosaltres.